Aquest dissabte al vespre s'ha fet amb èxit el sopar tastet que es va preparar al centre cívic que gràcies a la col·laboració de tots els restaurants i artesans de la Vall de Bianya han preparat 14 degustacions, amb un total de 300 tiquets venuts des de fa una setmana i consolidant aquest sopar de la Fira del Farro, que el diumenge es complementarà amb un gran nombre d'activitats. Aquest any se'ns ha desbordat, i o sigui, ha quedat complet ja fa una setmana que no hi quem ningú més, no? I tenim la gent molt interessada aquí, o sigui, aquí tenim tots els restaurants amb molta il·lusió han preparat aquestes degustacions, i com veus la gent tan implicada d'un poble, doncs això et fa il·lusió, no? Aquest any tenim diverses coses, no? Però a més del sopar tenim també el del Conte del Farro, que demà en donarem el tret de sortida i que l'inaugurarem, dir per una cosa, que vindrà la Pilarín Vallès i l'Irene Porxes, que és la seva autora. Llavors el que fem aquest any també doncs, és surt a donar la volta a la terra un vianyenc, que és l'Adrià Homs, que ja n'hem parlat en altres ocasions. Doncs demà a l'una del migdia la colla gegantera li farà, o sigui, l'acompanyarà i marxarà per la Via Verda amb burros tradicionalment i s'anirà a donar la volta a la terra, no? Són tota una sèrie de coses que te vas donant compte que amb el temps s'ha anat constituint doncs, una pinya del poble i veus que tothom està il·lusionat doncs, amb aquesta fira, no? I això és el més maco que hi ha. Veus grups de gent doncs, que troben de pagès, que troben i et diuen he trobat un molí, he trobat una màquina, escolta, aquest any la portarem a la fira i demà estaran aquí les demostracions. Del grup de joves també el veus que també fa pinya doncs, per ajudar-nos a nosaltres. Aquest any el programa ha estat dissenyat. O sigui, el programa és d'en Quim Domènech, però el disseny de darrere és d'una veïna de la Vall de Bianya que es diu Mireia Badosa i que estudia doncs, disseny i és la que ha dissenyat el programa. Doncs tot això te va donant una força per tirar coses davant amb aquesta gent que tenim aquí tan trempats. Presentem la patata farcida d'escalivada amb anxova, un clàssic montadito que l'hem popularitzat una mica per allà al País Basc. Un patè de farro. Llavors, per rematar una mica, un llom amb pebre. Som a l'estranc Cabanàsia i presentem el senglar de Bianya amb naps. Hem agafat les cuixes, els hem desossat i després l'hem fet a tacos. L'hem enfarinat una mica, l'hem marcat, l'hem fregit, l'hem retirat i hem posat una mica de ceba, all, tomata, pastanaga i herbes, llorer i farigola. I finalment, quan es conega tot ben ros, hi hem posat una mica de vinegre. I acte seguit, hi hem posat el senglar, una mica d'aigua i dues hores fent la cocció lenta. Quan n'ha faltat mitja hora per acabar el plat, i hem afegit els naps, que prèviament els hem fregit, i aquí s'ha acabat el plat. He fet una versió de la tatín de poma. La tarta tatín de poma doncs és un porta-poma, porta sucre cremat, porta pasta de full i porta crema de llet o llet agra, depèn del que es vulgui posar. Nosaltres hem fet una versió especial per poder-ho fer, que porta el bastonet de pasta de full, porta la poma cuita amb mantega, porta el tofe o el sucre cremat i porta la nata. És una versió fet així a la nostra manera del patint de poma. Porta els mateixos ingredients però desordenats. Doncs aquí teniu una mousse de xocolata negra amb figues en almíbar, cràmol de farro i una salsa que hem fet amb la vianyenca de cafè i cacau. Esperem que us agradi. Això és un llom farcit amb prunes, amb salsa de cremós de farro, amb base de poma i per acabar de lligar doncs, ha sigut el que és el farro que ha quedat de donar aquesta textura al llom.